candombe, balls búlgars i una orquestra molt familiar. Són algunes de les nombroses activitats que conviuen de forma cívica al casal de barri Pou de la Figuera, que des de fa 2 anys es gestiona de forma comunitària entre totes les entitats que l'utilitzen. Una de les que més persones aplega és la Riborquestra, formada per unes 70 famílies i amb una filosofia molt afí a la del casal. El Pou és un espai que, com veieu, és molt obert, per tant ens veuen tots els veïns del barri. Aquí el divendres és com una festa enorme. A part que l'equip que gestiona, diríem, el Pou és un equip molt obert, amb moltes ganes, també amb una visió com molt alineada a la nostra, aquesta del desenvolupament cultural comunitari, que és el que fem nosaltres. Els dinamitzadors no estem sempre aquí. Cedim les claus i les persones s'autogestionen, de manera que saben com es recullen les coses, on va cada cosa, i la gent té, diguéssim, el poder cuidar l'espai com si fos casa seva, d'alguna manera, no? I acaba sent una manera de dignificar l'espai, de comprometre's i responsabilitzar-se de l'espai, molt més gran que la que et pots trobar en un lloc que hi ha una persona que t'ho està fent tot. Situat al barri de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera, el casal està obert a tota mena de propostes, com tallers, xerrades, fires o activitats culturals. Un bon exemple són els balls originaris de Bulgària, una porta d'entrada al coneixement de la cultura búlgara. O el candombe, percussió africana típica del Senegal i el Congo. En definitiva, prop de 30 entitats conscienciades i corresponsabilitzades amb la gestió del casal per poder dur a terme les seves activitats.